En Jaime, l'Alexandra i la Eva, que ja tenien una proposta pensada de temps enrere de treballar una mica el patrimoni cultural a través del Barri Vell, o tots aquests artistes que hi viuen o que hi han creat o que hi estan molt vinculats, i em van venir a veure per explicar-me la idea. La veritat és que el format que el Barri Vell no només és un patrimoni històric, sinó que la gent que hi viu o la gent que s'hi vincula el que fa és crear i tenir propostes emergents que creiem que pot ser molt interessant que en el centre cívic puguin anar passant i es puguin anar-se compartint amb la resta de la ciutat. I com a proposta engrescadora, avui és el dia de la presentació, que veureu una mica un petit tastet del que anirà esdevinguent, i res més, presentar-vos en Jaime, l'Alexandra i la Eva, que són del col·lectiu Magic Room, i que intentaran coordinar i dinamitzar aquesta proposta aquí al centre cívic. Moltes gràcies. Benvinguts, benvingudes. Parlaré català, benvinguts a lo que és la mostra de lo que serà el festival Acústic Bell, que està organitzat, com ha dit Marta, per l'Associació Cultural Magic Room, que és l'Àlex Núñez, Eva Moya i jo, que sóc el Jaime Rodríguez. Aquesta associació és nova, entre cometes, hem fet alguna contracte cultural, però avui és com el primer acte que fem com associació, no? Una mica. I, abans de tot, en nom dels tres volem donar les gràcies al Centre Cívic Mercadal, a tots els treballadors, s'han portat molt i molt bé, a l'equip tècnic, tot en general, que gràcies a ells tenim aquest espai per poder disfrutar gratuïtament del que és cultura d'aquí del barri, del Barri Vell. Jo, en un moment ara cinc una mica d'ego, m'agradaria explicar una mica d'on ve el nom d'Acústic Bell. Jo fa 4 anys vaig fer un projecte amb una altra associació d'aquí de Girona, que és ADAR, he vist que aquí hi ha una altra persona, i vaig presentar un projecte que era tothom que cantava o que era cantautor o feia cançons aquí al barri, doncs poder gravar un CD i fer un concert per donar veu a lo que era, diguem, tant cantautors i tant músics que hi havia per aquí del barri, que havien tocat en bars, en locals de per aquí. Aquest projecte va finalitzar i avui, després de quasi 3 o 4 anys, es manté el nom, però és diferent. El que és el Festival Acústic Bell no és música, sinó serà música, projeccions, dansa, poesia, rock en general i distintes disciplines. És una convocatòria que està oberta, tant de públic, que ens agrada tenir molta gent que fa vida aquí al Barri Vell, i està oberta perquè tothom que fa alguna activitat creativa, artística, doncs pugui tenir el seu moment en unes condicions tècniques molt bones, amb un equip de so molt bo i de llum, i poder expressar el seu art per al públic gratuïtament. Que hi ha vegades que no és fàcil trobar un espai que pugui fer una mica tot això. Això és una mica el que serà aquest festival. Avui fem la mostra i el festival començarà el pròxim 7 i 8 de febrer, perquè el que farem seran 2 dies de festival, serà un divendres i un dissabte. Febrer, abril, juliol i novembre. On trobes aquesta informació? Doncs nosaltres tenim una pàgina de Facebook, tothom teniu Facebook,
No? Ah, vale. Sí, tu no, és cert. I és Festival Acústic Bell. Després també tenim una pàgina web com a associació, magicroom.com. Encara està una mica verd, però a poc anirem posant cosetes. Altre medi és parlar directament amb el centre cívic, parlar a la gent d'informació, la directora. Mira que jo faig alguna cosa, jo estic interessat, vaig venir un dia, va estar molt bé. Doncs bueno, es nos donarà la informació, mirarem aquesta persona què fa i a veure si entra en el programa d'una de les dades que tenim. També tenim un correu que és associaciomagicroom@hotmail.com i qualsevol proposta es pot enviar i nosaltres mirarem a veure si és possible estar en el cartell. Una cosa molt important és que la idea principal també és que tothom que està aquí a l'escenari pugui tenir un reconeixement econòmic del seu art. Tot això s'anirà mirant una vegada que la persona estigui en cartell. Bueno, jo no m'enrotllo molt més, jo penso que ja està bé aquí. No sé si l'Àlex o l'Eva tenen que dir alguna coseta. Va. Bé, bon vespre. La primera cosa que volia dir és que tota aquesta gent que està aquí en peu teniu encara unes places lliures. Jo sé que la primera fila és com si fos el mur de Berlí o una cosa així, però encara hi ha unes quantes places. Després, mentre nosaltres estem parlant, hi ha unes ampolletes de cava allà darrere per celebrar aquest primer dia i a partir d'ara em sembla que hem de fer self-service perquè si no tenim capacitat de resposta. I dir-vos que la Magic Room, som nosaltres tres, és una associació cultural que està molt enfocada en el barri vell, estem organitzant activitats diferents aquí, en diferents locals, en el Cafè El Cercle, potser alguns de vosaltres heu estat alguna vegada en la Magic Room, que és una trobada literària, i ara és el moment de passar una mica a un nivell una mica més alt, que és el centre cívic. La web de què estava parlant el Jaime hem d'agrair també a un amic nostre, que és el Víctor Martín, que està allà darrere, que ens ha ajudat a muntar la web. I nosaltres volíem ensenyar la web aquí darrere, veieu que hi ha una pantalla, però per motius tècnics no és possible. Així que heu d'arribar a casa i heu de digitar www.associaciomagicroom.com i mirar-la vosaltres mateixos. Tindreu allà tota la informació, com deia el Jaime. I avui tenim uns petits tastets, no només de cava, sinó de coses més culturals. No sé si l'Eva vol explicar una mica el que passarà avui. No ho explicaré. No, i volia també agrair, com que ho has fet tu, no ho vull reiterar. Si voleu tota informació concentrada està a la web i amb el calendari, les dades i amb el cartell, tota la programació. És molt analítica, molt concentrada, no és allò que és superràpid de mirar, perquè tots anem sempre amb pressa i està pensat perquè sigui molt àgil. I també hi ha els links, per si algú vol aprofundir més a informar-se, també té l'oportunitat. I deixo amb el Jaime, que presentarà, que estareu molt ben acompanyats i espero que gaudiu de l'espectacle. Bueno, doncs arribem a parlar de lo que tenim avui. Avui, si alguna persona ha vist el que és el cartell, és aquest. Ha fet del Lorenzo González, que és un amic meu de Huelva. I avui tenim el que és la Zara Cerezo, Sant Pierre Set i Capside. A mi m'agradaria fer pujar la Zara Cerezo, que pugui explicar una mica en què consisteix el que s'ofereix. Aplausos. Bueno, dic que la Zara Cerezo, a part de ser una molt bona amiga, és una persona que artísticament fa moltes coses, però avui concretament el que ens porta és un tema d'art visual. No, Zara? Sí. Bueno, jo seré molt breu. En concret, el que s'està exposant, entre cometes, avui és una instal·lació que es diu Comentaris a la ciutat pantalla,
que va ser premiat per la Sala d'Art Jove de Barcelona l'any passat, el 2013, i va ser exposat a la Fundació Antoni Tàpies el novembre passat. I en realitat és un projecte que vaig fer amb un noi amb qui treballo artísticament, que es diu Mario Santamaria, i és una instal·lació que el que fa és agafar, va punxant càmeres de videovigilància en temps real, o sigui, el que es veu està allà a l'entrada, i el que veieu és el que està passant en realitat a diferents parts del món. Normalment les càmeres que són de dia estan agafades dels Estats Units i les càmeres que són de nit a diferents llocs d'Europa, però són en directe, és com una televisió, i el que fem és afegir-hi subtítols que reflexionen sobre diferents aspectes de l'arquitectura, de la ciutat, de com veiem les imatges, de qui és l'espectador d'aquestes imatges, de tot aquest flux de dades i de transmissió i de com tota aquesta velocitat de dades està afectant també a com veiem nosaltres les coses. I ja està, bàsicament és això. Avui estarà allà i després quan comencin les altres activitats d'Acústic Vell segurament també ho inclourem en alguna exposició, en alguna mostra i ja està. Que quan us vingui de gust us hi podeu apropar perquè estarà funcionant durant aquest vespre. Moltes gràcies. Doncs ara donaré pas a la primera actuació, que és el grup Sant Pierre 7. No sé per on vindrà aquest nom. Té alguna referència al barri? Àlex? Hi ha la roda, com es diu, la plaça Sant Pere. Això. I jo visc al número 1. Doncs, vinga, va. Si algú puc acabar, jo estaré per allà, Això de començar un festival és una gran responsabilitat. A més, quan estàs idiosincràticament relacionat amb els organitzadors. Aquest projecte es diu Sant Pierre 7 arran d'un petit problema que hem tingut un dia a Barcelona. Però aquí al barri Vell també hi ha una plaça Sant Pere, així que funciona bé.